intentem sempre que els nanos que estiguen així entrenant, que el qual ja lleva hores d'estar fora sense saber el que fer, en el carrer, i això jo crec que transmet una confiança i unes ganes als pares també de que vulguin dur els nanos així important, el veure que els teus xiquets, independentment després del nivell que tinguen a nivell esportiu, que sàpies que mantenen una dinàmica d'entrenaments, que tenen els companys que són els d'ací, que se forma grupet d'amics a base de conèixer-se en el bàsquet. Jo crec que és una feina molt important per als xiquets del poble i per a que els pares puguen estar més o menys tranquils sabent on estan els seus nanos el dia de demà. Quan de vegades més t'empenyes en traslladar-li al nano que faci una cosa o faci una altra, o que tire i que faci punys, que no li la passes a aquell, tira tu, això en el que se traslada després és en tot el contrari, en el que el nano quan està en la pista està nerviós, que té ansietat per poder fer coses. Als pares n'hi ha que dir-los que estiguen en la grada, que els animen als xiquets i ja està, no? De vegades veus algú que intenta dir-li contínuament coses al fill que està jugant, i aquestes coses a la llarga no són bones. Per tant, n'hi ha que transmetre també valors als pares de que, encara que moltes vegades t'eix perquè no pots aguantar-te, que siguin conscients tots de que en la grada tenen que animar els xiquets i ja està. Al final del camí, el que té condicions, té ganes i té un peliu de sol per acertar el lloc, i se pot arribar. Els altres tenen que pensar que se juga per poder disfrutar i passar-se-ho bé. No pots mai tindre una mentalitat d'un nano que és que este va arribar, no, és que tu tens que deixar-lo que evolucioni. I quan vaig complint d'una certa edat, ahir ja se plantejarà, als 17, 18 anys ja se plantejarà ell si se veu en possibilitats, si sí o si no. Però avui en dia d'eixida ningú se pot plantejar res perquè el primordial ha de ser el disfrutar, el passar-se-ho bé i el tindre el cap centrat en estudiar i en una vida normal i sana. Hi ha que saber diferenciar entre anar a un partit, disfrutar, passar-t'ho bé i animar al teu equip. És a dir, tot això és supercorrecte i superbo perquè t'identifiques en uns colors i tens que intentar animar i que el teu equip sigui el que guanya al final. Però no traspassar mai aquesta barrera. És a dir, traspassar la barrera provoca tot això, que un dia no sé on i s'ha agredit un àrbit perquè ha passat qualsevol cosa. Passar certes barreres no és bo. Ara, tindre sentiment de lo teu, valorar lo teu, intentar defendre dins de la normalitat lo teu és correcte i és bo, però quan excedim en certes coses, evidentment, se traslada després als xiquets i els xiquets també acaben això, protestant, increpant als àrbits. N'hi ha que fer les seues coses, però en la seva justa mesura. Jo, per exemple, ara, en la classe del meu nano que tenen 6 anys, hi ha un equip de bàsquet, i aquest equip de bàsquet, és a dir, els nanos arriben al partit, com qualsevol, però arriben al partit superemocionats, en ganes de jugar, intentar aguantar tota aquesta dinàmica el màxim possible, per a no equivocar-nos i per a no crear coses en nanos que no corresponen. Cada vegada les coses, conforme van passant els anys, cada vegada són més difícils de corregir en quant a comportament i en quant a gestos tècnics també. Esta setmana estàvem fent així en Llíria un clínic de tir i quan tu intentes certificar un xaval que ja té 13, 14, 15 anys sobre la seva mecànica de tir, arriba un moment en el qual està tan viciat a fer un moviment que canviar-li per complet la dinàmica és complicat. El que sí que potser en 8, 9 anyets es pot orientar de com és la mecànica que tenen que fer i cada un treballar en aquest sentit per a corregir. Si l'altre un només
del centre que la traga un poquet més lateral, si uno tira de més baix que intenta pujar-la un poquet més amunt, coses que les pots corregir a una certa edat. Quan traspassen aquesta edat ja va sent complicat poder reconduir certes coses tècniques i de comportament.